Esta dificultats conferència amb el tema començarà a gravar-se. de la setmana, dels moviments, de la ment, de la respiració, de quines coses han sortit, si voleu comentar. Imma, res, Calma, res, Irene, res. No. Vale. Això vol dir que esteu practicant normal i que la cosa rulla, no? Que la cosa va bé. Sí, sí que practico. Yo hago las prácticas, pero los movimientos estos que explicaste el lunes pasado, yo no los hago. Yo antes de empezar mi práctica hago un poco de estiramiento de las lumbares. Bueno, hago un par de ejercicios de yoga simplemente para estirar la espalda y luego hago mi ejercicio de... Perfecto. Porque no me sentí bien con los movimientos estos que explicabas y luego estaba súper cansada y casi prefiero hacerlo a tu forma. Cuando estoy sola, prefiero hacerlo como lo he estado haciendo estos Perfecto. Meses últimos. Muy bien. Claro, bien, al final es cada uno que encuentre, o sea, yo doy posibilidades, pero al final sois vosotras, como por ejemplo ahora Ángela, ¿no? Decía, hostia, lo que enseñaste el otro día no acabo de tal. Pruébalo, es una opción, pero obviamente al final que cada una de vosotras haga su propio trabajo, ¿no? De atención plena. Sí que es verdad que nosotros como profes lo que hacemos es poneros una serie de opciones, posibilidades, pero está muy bien. Irene, el paso anterior del tema de cuerpo tiene que ver con el tema de soltar las tensiones del cuerpo. Si para ti es mucho más cómodo hacerlo desde ahí, desde lo que tú ya sabes, es perfecto, ¿vale? Por ejemplo, antes de, no sé si estabas por aquí, Irene comentaba Ángela que ella tenía un poco de imposibilidad en el tema de hacer movimientos de brazo y al hacer los ejercicios que hemos ido haciendo, que hicimos la semana pasada, dice que le ha mejorado, ¿no, Ángela? Sí, sí, sí. Va a mejorar y molt. Y no voy a hacer cada día, ya tú dices que no voy a hacer cada día. A lo mejor un día sí, un otro no, o dos días seguidos y el otro no. Però molt notat, eh? Ho vull dir pel tema de que al final aquest moviment que fem, ¿vale? Això millorarà el nostre cos i a partir d'aquí, doncs, bueno, al final és trobar cadascú els seus moviments per alliberar les tensions del cos. Aquesta és la primera part, perquè si no sabem, el que passa és que anem a ficar-nos a l'observació, a l'atenció plena, no? De la ment i dels estats de la ment i del cos, però clar, la ment està, el cos està tens, llavors seria com, bueno, molta gent diu, això no em funciona, ¿vale? I llavors el que hem de fer sempre és la pauta de relaxar primer el cos, ¿vale? Natàlia, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal? Què tal? Bé, vosaltres? Molt bé. Bueno. Sí? Ja saps com comencem cada sessió. Com estàs? Alguna dificultat? Alguna cosa de la bueno, teva pràctica? A veure, he estat practicant i bé, hi ha algun dia que em costa més relaxar-me i no sé si és perquè vaig canviar de lloc físic on ho feia i, bueno, ahir vaig estar repetint dues sessions, una darrere l'altra, perquè tenia més temps i bastant bé. Vale. On estàs fent canvis, no? Dius? Sí, havia canviat de lloc. Dins de casa havia canviat de lloc. I, bueno, el primer dia no molt bé, però jo crec que després em vaig habituar. I ara he tornat una altra vegada al lloc del principi. Ho faig sempre al dormitori. És com que aquí estic més, no sé, més còmoda. O ja m'he habituat a aquest espai. Vale. Bueno, és important. No sé. La dada que dona la talla és important. Si feu sessió, la sessió formal, es diu sessió formal, es recomana fer-la en un lloc que tu estiguis més còmode energèticament. Enteneu? O sigui, a la teva habitació, al teu espai, on estiguis... A veure, jo on visc, jo tinc una habitació, que això no vol dir que me'n vagi al menjador a fer-ho. Cap problema. Jo tinc una habitació només per això. Clar. Per atenció plena. Per què? Perquè tant la meva parella com jo hem decidit que aquesta habitació que veieu per aquí, ¿vale?
És l'habitació d'això, de trobar la calma, de posar pau en el nostre dia a dia. Enteneu? És a dir, seria com seria l'espai de pau. Sí, pues algo així. I això estaria bé de que, bueno, és una proposta també. Per què? Perquè aquest lloc on tu vas a fer aquesta atenció plena és un lloc que energèticament, podeu creure o no, no entrarem en això, però energèticament té un tipus de vibració, possiblement de calma, de pau, d'aparellament, de deixar de tenir emocions molt fortes, enteniu? O sigui, és com, bueno, em donaré un respir a aquella habitació, no? Seria com la respiració de la calma, no? Jo li dic a l'espai de pau, ¿vale? O sigui, Natàlia, bueno, en la mida que tu també veis què és el que et va millor a tu, doncs això és el que vas a buscar, no? Sí, És m'he adonat que important. influeix. Sí. No sé. Sí, No, sí, sí, no. sí, sí. És important el que esteu fent ara, no? Jo per això, els primers minuts, què tal com esteu tal? Per què? Perquè amb aquesta primer contacte, el que faig que surti és tu com estàs, què necessites, ¿vale? Què necessites tu? Perquè una altra cosa per mi, a mi el que m'agrada molt és que cada una de vosaltres trobi la seva forma d'estar en atenció plena. Sí? I això vol dir que tu trobis el teu lloc, que tu trobis els teus moviments, que tu trobis la teva tècnica, que tu trobis el teu temps. I el millor per mi, l'atenció plena al principi necessitava, per dir-vos alguna cosa, necessitava com mitja horeta per estar més o menys centrat. Ha passat el temps i necessito menys. Vale? Però he començat a reconèixer què necessito. I no és el mateix el que necessitem ara que comenceu, que dintre de 2 mesos, vale? O al juny, que acaba el curs, vale? O les sessions. És a D'acord. dir, també perquè vegeu que canvien les necessitats. Sí? Per això aquesta primera part, vale? Perquè connecteu amb què necessiteu i quina és la dificultat. Sí? I si tinc una dificultat, a veure com la podem resoldre. D'acord? Vale? D'acord. Molt bé. Vale. Doncs avui farem la mateixa sessió que vam fer l'altre dia, però jo us recomano un par de moviments més. Aquests moviments per mi són importants pel tema dels ombros, sí, i el tema de les lumbars, que són zones també que es carreguen molt. L'Àngela ja ha comprovat que amb aquests dos moviments que vam fer la setmana passada ja alguna cosa ha notat en el tema de, no, ombros, no? Comentaves, Àngela? Sí, ombros, ombros. Perfecte. Llavors, el següent farem aquests dos moviments i avui posarem dos més, ¿vale? Un que és també, és el que et dic, jo, el moviment correcte, el primer és el següent, ¿vale? Aniré poquet a poquet perquè avui l'Àngela m'ha ensenyat d'acabades vaig molt ràpid, ¿vale? Llavors, el moviment és aquest. Mira, em posaré al llit, ¿vale? Per tot veieu. No et poses asseguda. Et poses asseguda o pots estar en posició de meditació, el que tu vulguis, ¿vale? Em veieu bé? Sí. Vale, perfecte. El moviment és aquest, és inhalo, arriba i faig tensió dels ombros i a l'exhalar, pel nas o per la boca, ho deixes anar tot. ¿Vale? D'acord. El que busquem aquí és deixant el control de la ment. I aquest exercici ens ajudarà a deixar anar el control de la ment. El control de la ment, dic, d'aquesta ment ansiosa, obsessiva, que ho vol controlar tot. ¿Vale? Nosaltres el que estem intentant treballar és la calma de la ment i nosaltres tenir el control sobre la ment, no la ment sobre nosaltres. ¿Vale? Aquest moviment el que fa és deixar anar tota aquesta tensió. ¿Vale? El temps estaria bé entre 2 o 3 minuts. Si veieu, cada moviment, el de l'altre dia, us en recordeu que era aquest?
Un era aquest, sí, us en recordeu? Sí, que era sí. Inhalar, exhalar. Inhalar, exhalar. Inhalar, exhalar, ¿vale? Aquest era un. I l'altre era inhalar, esquerra, exhalar, dreta. Inhalar, esquerra, exhalar, dreta. Aquest, el tercer seria inhalar a dalt, exhalar, a baix. Inhalar a dalt, exhalar a baix. Si vegeu, les meves mans estan anclades, els genolls, vale? El que es mou és això, res més. Les cames estan tranquil·les i faig el moviment. I si veieu el coll, tampoc es mou. Està allà relaxat, no fixa, no aguantant, sinó és in, ex, in, ex, in, ex. I el ritme, Àngela, Imma, Irene, Carme, Natàlia, el ritme és el que tu vulguis. En aquests 2 minuts ho pots fer 2 o 3 minuts o pots fer 108 vegades. Però 108 vegades és per un tema energètic, ¿vale? Però bueno, si vols ho fas i si no, en 2 o 3 minuts ho tens. ¿Vale? Podeu provar, veure com es va. Ja sé que no es podem veure, però ho provem un moment d'inhalar, exhalar. I l'exhalació pot ser pel nas o per la boca, el que a tu et vagi bé. El que parlaven abans amb la Irene, no? És a dir, són moviments optatorios, ¿vale? pel tema de la relaxació del cos. Tu prova si et va bé, si no et va bé, doncs no ho facis. ¿Vale? Però prova, perquè després podem fer altres moviments, que si dona temps ja us contaré, però de moment seria com inhalar, exhalar, inhalar, exhalar. Normalment, quan hi ha molta tensió al cos, en aquesta zona es dona el control, l'exhalació es recomana, si estàs molt carregada d'energia, el que es recomana és deixar-la anar per la boca. Seria com un globus, no? Vale? Això estaria bé. Aquesta seria la primera. Com ha anat? No, no us veig. Bé, per mi bé. Vale. Són fàcils. Són fàcils. La clau per a mi és que són fàcils i descongestionen el cos, sobretot la zona del coll i els ombros. Vale? Aquesta seria la primera. Bueno, la tercera. Us en recordeu? Primera, segon, aquesta, sí, i la que he parlat ara. Vale? La quarta. Ja estàs en posició d'atenció plena, que és el mateix, no? La meditació, que no fa falta que la feu, però bueno, si la voleu fer, seria aquesta, i si no, la de la cadira, on tu estiguis, ¿vale? I fixeu-vos, el moviment és del lumbar. Aquesta última posició ens ajudarà a deixar anar les pors, ¿vale? Les pors, des del punt de vista energètic, estan a la lumbar. ¿Vale? Ens ajudarà també i a desbloquejar tota aquesta zona que de vegades doncs, també se'ns carrega. ¿Vale? Estem preparant la zona energèticament del teu cos perquè la teva ment estigui relaxada. ¿Vale? Llavors, els passos són els mateixos, les mans, els genolls, i des d'aquí no faig més moviments que aquest moviment. Vegeu, aquí el moviment és, la respiració és lliure. ¿Vale? Al principi notaràs que potser et costa una miqueta, però busca la forma de moure la cadera. I també són 2 o 3 minuts. Si ho vols provar, aquí pots estar, jo te recomano, òbviament, que ho facis amb els ulls tancats. I estàs en el moviment i si pots estar en contacte amb la teva respiració, doncs perfecte. I aquí pots fer, doncs, 2 o 3 minuts d'aquest moviment o pots fer 1 minut aquí i 1 minut a l'altre costat. Vale? És a dir, pots fer 2 i 2 o 1 i 1, ja el que tu vulguis.
També el que fem aquí és fem escalfament una miqueta del cos i li estàs donant doncs, tot això que arribi millor la sang allà i que les teves vèrtebres, en aquest cas lumbars, també es vagin relaxant. Si us fixeu, el meu coll està relaxat també. Vale? No és un coll que estigui aquí molt temps buscant, no? Veieu? Tensió, si no està relaxat. Els somnus estan relaxats. Busca la forma de relaxar. La idea és fer cercles amb la cadera. Vale, fer la prova. Com ha anat? Fàcil, a mi, no? Tirar endavant, sí, però enrere, quan haig de tirar enrere, no giro ben bé. Vale, pues, intenta arribar on arribis i fes una miqueta més gran el moviment, no? És com ampliar una miqueta el moviment. Al final, al principi és... Jo costa que tires enrere, i jo enrere costa més. Per això, tu t'ajudes una miqueta com va a anar a un costat, a l'altre costat, a l'altre costat darrere i a l'altre costat. I fas com un quadrado, eh? Així, també és una altra forma, fins que vagi sortint el cercle, vale? És una miqueta també com buscar la forma. Vale? Quadrat. És fàcil, no? No és una cosa... Sí, molt bé. Sí. No és una cosa que es faci. Vale, pues repetim, tenim el primer, sí, ara farem tota la sessió i veureu com és la sessió i després fem una miqueta com ha anat, vale? Però si us recordeu que fem aquesta, aquesta i farem un par de minuts de cadascuna i després farem un minut de l'última, vale? Un minut a la dreta i un minut a l'esquerra. Vale? M'agradaria que agafessis un joc per fer tota aquesta sessió d'avui, que posis la intenció de gaudir d'aquesta sessió d'atenció plena i que posis a la teva intenció deixar anar l'atenció del teu cos i de la teva ment. Res més, observar les tensions i deixar-les anar. Vale? En el moment que surtin de la sessió que faràs avui. Vale? Agafa el teu lloc, no sé si és cadira o posició de meditació real, dic real des del punt de vista del budisme, que va sortir l'atenció plena, seria des del Vipassana. I comença a connectar amb la comoditat a la teva cadira. Comença a connectar. Apagarem una mica de la llum. Sí. Tinc les fosques. Veieu bé? O si no, encén. No, jo et veig. Sí? Veieu bé? És per posar-li una miqueta més de calma al moment. Molt bé, comença a observar com està el teu cos, aquí ara a la teva cadira, on estiguis. I pots començar a veure com estan els peus, comencem pels peus, si voleu. Estem al moment només de prendre consciència del cos. Relaxa una miqueta els peus, els genolls. Relaxa les caderes. I deixa que el teu cos reposi a la cadira. Recorda't de sentir un petit estirament des de la zona del coxis fins a la zona de cervicals, de forma que sentis que l'esquena està estirada, però sense tensió. Relaxa els ombros. Molt bé. I des d'aquí, adona't si el teu cos ja pot començar amb el primer exercici, que és d'obrir i trencar. Obrir i trencar. A l'inhalar,
obro el pit, a l'exhalar relaxo i ho faré ja quan tu i jo el temps i ho faré en un par de minutets al teu ritme, pots estar amb els ulls tancats o oberts, el que tu vulguis, però comença ja a connectar amb el teu cos i ja deixa anar a través de l'exhalació les tensions. I estàs en la inhalació, obrint tota la zona del pit, les costelles, i a l'exhalar, tancant aquesta zona. I com si fos una xepa, l'exhalació. I te'n vas adonant que si en aquest moviment també pots relaxar la boca, la llengua, molt millor. Molt bé, inhala. Fas una petita retenció sentint una sensació de tensió al teu cos i a l'exhalar per la boca, pel nas, deixes anar aquesta tensió. Molt bé, i seguim amb l'altre exercici. En recorda de posar les mans als ombros. La inhalació és a l'esquerra. Aquí faig una petita retenció i a l'exhalar giro a la dreta. Inhalar, esquerra, exhalar, dreta. Al teu ritme. Observa si al fer el moviment no arribis mai a llocs on et faci mal. I vas amb la inhalació a l'esquerra i l'exhalació a la dreta. I ho fas de forma que a tu et vagi bé. En el teu cas, Irene, si vols fer una altra cosa, ho pots fer, òbviament. Per relaxar el cos. I estàs en aquest moviment de torsió de la teva esquena per alliberar les tensions. En aquest cas t'ajudarà molt en el tema de les tensions de la zona dorsal de la teva esquena. I vas fent aquest moviment. El que tu decideixes avui, aquí, ara, relaxar-te. Sobretot en l'exhalació, a la dreta.
Vinga, estem ja als últims segons d'aquest moviment. Segueix uns moments més. Molt bé. Inhala al centre. Fas una petita retenció i exhala per la boca, pel nas, relaxa el teu cos. Molt bé, seguim. El tercer exercici. Inhala. Puja els pòmuls fins a les orelles i a l'exhalar pel nas o per la boca, relaxa el teu cos. In, ex. In, ex. In, ex. Al teu ritme. Estarem un par de minutets i ho pots fer més ràpid o més amb tranquil·litat. El que tu necessitis. Escolta el teu cos. El ritme d'aquest exercici, de vegades jo sí que estic molt estressat, necessito de vegades fer així molt ràpid. De vegades, i deixar anar tota aquesta tensió de la zona de control. I hem recordat en tots els exercicis i a la sessió de atenció plena en quan fas la teva sessió de tenir consciència de relaxar la zona de la boca i de la llengua. Vinga, estem als últims segons. Ho pots fer més ràpid o més lent, el que necessitis. Escolta el teu cos, el que necessita. Molt bé, inhala a dalt. Fas una petita retenció i exhales. I deixes anar l'aire. Molt bé, i l'últim exercici per entrar en meditació. Posa les teves mans als genolls. Vas fer aquí un anclatge i el moviment és de rotació de la teva columna lumbar. Busca la forma de relaxar tota l'esquena, els ombros, la boca, la cara. I relaxa tota la zona del coll. I busca la forma de ballar amb la teva zona lumbar. Farem un minut a cada costat. I canvia de costat a l'altre costat. Fem rotacions al costat contrari. Busca la forma de sentir la zona lumbar, que és la que estàs movent ara. I en aquests moviments alliberar aquesta zona.
Sigues pacient en els teus moviments, sigues pacient. Cada dia que et poses a fer un treball d'atenció plena. I vas poquet a poquet, movent el cos, movent la cintura. Molt bé, poquet a poquet vas parant el moviment. Va ser un moviment més petit. Un cercle més petit del moviment, abans de parar. I comencem amb la sessió d'atenció plena. Tal com estàs, ja has relaxat el teu cos, has alliberat les tensions de la zona de la columna. Relaxa les teves cames. Tanca els teus ulls. Termina conscientment d'alliberar si n'hi ha algun tipus d'incomoditat o tensió en el teu cos. Alliberar a través de l'exhalació. Alguna part del teu cos que encara estigui una miqueta més carregada. I comença a posar la teva atenció a la respiració. Posant atenció plena a aquest moviment del cos d'agafar aire i deixar anar a l'aire, en el qual de moment tu no fas res amb aquesta en aquest moviment del teu cos. Estàs atenta. I te n'adones conscientment d'aquest moviment involuntari del teu cos. I ara si aprofita per inhalar, tu fas la inhalació, tu fas una petita retenció i tu fas l'exhalació. I retornes tu a inhalar, tu a exhalar i entremig fas una petita retenció. I aquest moviment respiratori, ara sí, conscient i voluntari, ho fas com a tu et vagi bé. Com per tu sigui còmode. Una inhalació llarga, una retenció llarga, una exhalació llarga. Una inhalació curta, retenció curta, exhalació curta. Busca la teva fórmula. Explora tu.
i adona't de si ho pots fer tot això, amb els llavis, la boca relaxada, el coll relaxat. Són petits detalls que t'ajudaran. I ara sí, retornes una altra vegada a deixar que la respiració sigui involuntària. És a dir, que vagi sola i tu estàs d'observadora. Mira com el cos agafa aire. Mira com el cos expulsa l'aire. Abans era una respiració activa i ara és una respiració passiva. Tu observes. I comencem amb una ment atenta, però sense fer res. Comença a posar l'atenció a la part alta del teu cap. I comencem amb l'escaneig corporal. I adona't aquí ara com, quines sensacions n'hi ha allà, a la zona alta del teu cap, sensacions d'escalfor, de fred, de formigueig, de tensió, de relaxació, un altre tipus de sensació, només adona't. Canviar la zona de tensió a la zona del front i de la misma forma. Adona't quines sensacions n'hi ha a la zona del front o sensació. Si és un front lleuger, amb tensió, fred, calent, amb formigueig o un altre tipus de sensació o sensacions. Porta la teva atenció de forma selectiva als ulls i comença amb l'ull dret i adona't què sento aquí. I el que sentis, sí, òbviament és tensió, relaxes. Per lo demés, està bé que sigui. I fas el mateix en l'altre ull. Estàs atenta la sensació de pressió, de relaxació, de fred, de calor, de tremolor, sigui el que sigui, estàs ahí atenta. I comences a observar aquí ara la teva cara. La teva galta dreta, el pòmul dret, el pòmul esquerre, i comences a posar-li atenció al teu nas. Què sents quan poses l'atenció allà? Recordeu-vos que de vegades no sentim alguna zona, no passa res, ens quedem allà. Posem l'atenció mental allà. I estem ja a la zona del bigoti. I adona't aquí ara, què sents allà tu?
De forma selectiva, baixes els teus llavis i observes si estan humits, secs, apretats, relaxa. O un altre tipus de sensació. Estem ja a la teva barbeta. Què sents allà? Porta la teva atenció a la part de darrere del teu cap, fins al coll. I adona't aquí ara com està aquesta zona del teu cos. Està freda, calenta, amb tremolor, ja saps, qualsevol tipus de sensació o sensacions. I tu te n'adones d'aquesta sensació o sensacions. Tu estàs atenta ja. I estem ja en la zona de les orelles, comença per la dreta. De vegades la zona de les orelles és una miqueta més difícil de sentir, però bueno, tu estàs atenta ja, amb la teva atenció ja. I l'orella esquerra. I estem ja a la zona del coll, per davant i per darrere. Observa aquí ara, què sents allà. I posa la teva atenció a l'ombro dret, fins al colze dret. Quines sensacions o sensació tens aquí ara? I des del colze, vas baixant poquet a poquet, i explorar l'antebraç i tota la zona de la palma, els dits de la mà dreta, el dorso, i abandones el control de que vols que passi alguna cosa per observar el que passa en l'àmbit del cos. I em recorda d'anar dit per dit. I portem ara l'atenció a l'ombro esquerre fins al colze. I te n'adones de quines sensacions o sensació n'hi ha aquí. I des del colze vas baixant poquet a poquet i vas explorant. Fins als dits de la mà esquerra. Un moment que sentis que et posis l'atenció en una part del teu cos i ja la sentis, baixa. És a dir, si la sents a la palma, comença a mirar ja el tema del dorso, de la mà esquerra i després els dits. És a dir, que la teva atenció sigui mòbil, que no es quedi molt fixada. Ja tenim l'atenció a la zona del pit, a la zona de l'abdomen, i observa aquí ara. Què sents allà? Si d'algun moment la teva ment comença a observar, a contar-te algun relat o alguna història, està molt bé, però és moment de posar l'atenció fora de la ment. I estàs en la zona de les costelles, de l'abdomen. I posa la teva atenció de forma deliberada a l'esquena. I comença a observar tota la zona dels ombros, per la part darrera, les escàpules, tota la zona lumbar,
I observa aquí ara, quines sensacions tens allà? Si surt algun dolor, te n'adones? Observes si pots relaxar per la boca i segueixes el teu camí a una altra zona. I vas poquet a poquet de la zona dorsal, a les escàpules, vas passant i vas baixant poquet a poquet fins a la zona lumbar. I estem ja a la zona del gluti dret, fins al genoll dret. Comença a posar atenció. Què sents allà? I observa si explores tota la cama, des de la cadera fins al genoll, per davant i per darrere, de la cama dreta. I sentis el que sentis, està bé, sense judici, una tensió relaxada. I des del genoll fins al turmell de la cama dreta. I vas passant pels bessons, la tíbia. I estàs atenta i sentint la sensació dels bessons, sentint les sensacions que puguis percebre en la zona de la tíbia, el turmell. I estem ja en la zona del peu, el taló, la planta, el dorso i els dits. Comença per sentir el taló i quan ja ho sentis, a la planta. I quan sentis la planta, a l'empeine del peu dret. I quan ja ho sentis, als dits. I estem ja a la zona de el glúteo esquerre fins al genoll de la pena esquerra, de la cama esquerra. Comença per darrere d'aquesta cama i després per davant de la cama fins al genoll. I en la teva observació està la relaxació. En l'observació està la relaxació. Observa aquí ara, des del genoll fins al turmell, observa, mira amb la sensació de tensió, relaxació, de fred, de calor, dels bessons, de les tíbies. Allà estàs tu. I una vegada estàs avall ja, comences amb el taló, la planta, el dorso i els dits, el teu ritme. I comences a sentir els teus peus a la vegada. I comences a sentir els bessons de les dues cames i les tíbies a la vegada. Si no ho sents a la vegada no passa res. És per portar la ment on tu vols. I comences a sentir els teus genolls a la vegada. I
I des del genoll fins a les caderes, sense aquesta zona de la cama. I comences a sentir la teva columna lumbar, dorsal, cervical. Tota la zona de l'abdomen, pit. Comences a sentir les dues mans. Puges fins als colzes. Finalment fins als ombros. I comences a sentir el coll per davant i per darrere. I tot el teu cap. I comença la cascada d'aigua a fer gotets petits al teu cap. I allà on arriba l'aigua, aquesta zona es relaxa. I va sentint com va caient gota a gota i va banyant el teu cap, la teva cara, el cap també per darrere, el coll. I allà on arriba l'aigua, gota a gota, et relaxa el teu cos. I comença a fer un recorregut pels ombros, pels braços, fins a les mans. I allà on arriba l'aigua, tu et sents més i més relaxada. I aquesta cascada d'aigua comença a recórrer tota la zona del pit, costelles, abdomen. I se van obrint pas per totes les cames, fins als peus, de les dues cames. I allà on arriba l'aigua, tu sents més i més tranquil·litat, més i més relax. I ara sents com l'aigua va dels peus amb una inhalació cap a dalt, fent un recorregut complet del teu cos fins al cap. I a l'exhalar, aquesta aigua cau des del cap fins als peus. I ho vas fent, inhalar, l'aigua puja cap a dalt, fa tot el recorregut del cos i a l'exhalar i deixes caure l'aigua de dalt a baix, entra pels peus i del cap als peus. I aquesta cascada d'aigua templada relaxa el teu cos. I tornes a posar una altra vegada de forma suau l'atenció a la teva respiració i te n'adones de com respirar el teu cos. Respiració passiva, no facis res. I terminem amb la projecció positiva. Porta la teva atenció al front. Visualitza una pantalla mental. I et veus tu en un moment de felicitat de la teva vida. En un moment d'alegria de la teva vida. Alguna imatge, alguna experiència. I te n'adones de com somrius, com estàs feliç.
¿Estás tú sola o acompañada? Y comienzas a sonreír. Y te adonas de aquesta vivència o vivències que aquí ara arriben a la teva memòria perquè tu vols que arribin. Tu fabriques això. I comences a portar aquestes imatges, sensacions al teu cor i te n'adones de que comences a respirar amb el teu cos aquestes vivències. I aquesta respiració es fa més gran i aquestes sensacions de tranquil·litat, d'alegria, de pau, felicitat, arriben a totes les cèl·lules del teu cos. I pots gravar la teva ment, aquí ara sóc feliç. Aquí ara estic en pau. O un altre tipus de frase, el que tu vulguis, però que sigui positiva. I deixa que aquesta frase, aquestes sensacions, aquestes imatges, arribin a totes les cèl·lules del teu cos. I poquet a poquet vas connectant una altra vegada amb la teva respiració. I ara sí, tu, respiració activa, tu agafes la respiració de forma suau, tu inhales, tu exhales. I ho fas dues vegades més. I per sortir de la sessió, comences a moure com tu vulguis, si necessitis el teu cos, moviments de coll, moviments d'ombros, t'estires, et poses en peu, el que tu necessitis. Poquet a poquet, amb calma, vas obrir els ulls. I tornes una altra vegada aquí a la sessió. Bona tarda. Esteu per aquí? Hola. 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 Com ha anat? A Bé. mi Molt bé. Muy bien, muy bien. He pogut estar amb el recorregut, amb les fases, alguna dificultat en algú? Bueno, més que res, jo amb l'aigua. Ah, vale, amb la imatge, no? Sí. Bueno. Però per lo més, bé. És una imatge, és només com si veiessis que una cascada va del cap cap avall, si neteja el cos, i a l'entrar igual, fa, agafa, diguéssim, pues, alguna tensió, alguna cosa que tingui, i a l'exhalar la deixes anar, ¿vale? Seria agafo
si queda alguna cosa, i a l'exhalar és com deixes que surti pels peus, com si fos un riu, no? Paf, neteges. Val. És una visualització de neteja. Vale. Com ha anat? Alguna cosa a comentar? No, ara estic relaxada. Jo també. Jo estic cada podria dormir. Sí. Podríem anar a dormir tots. Sí. Que bo. Sí, sí. Sí, sí, relaxa, relaxa el tema. Vale, doncs, pues, algun dubte, alguna cosa abans d'acabar? Una cosa? No. No, no tenim dubtes. Tot bé. Perfecte. Avui hem posat dos moviments més, vale? Pel tema de relaxació abans d'anar a la meditació. I el que comentava l'Irene, que cadascuna de vosaltres trobi el seu punt per relaxar el cos. Vale? Hi ha gent que se va fer running i després fa la meditació. Jo no estic per córrer. Exacte. Vale? Àngela, per exemple, tu t'ha anat bé aquests dos moviments? Doncs mira, si vols, posa aquests dos també i si no, doncs amb aquests ja tens, perquè ja t'ajuda a relaxar-te, com veieu. Vale? Carme, està per aquí avui. D'acord. La Carme. Sí, sí, sóc Carme, aquí, però... Aquí, no? Avui no està fina. Sóc aquí, però no estic gaire fina avui. No estàs fina. Bueno. Pues ves poquet a poquet, aunque sigui una miqueta de pràctica cada dia, ¿vale? T'ajudarà. Molt bé, pues nada, Àngela, Imma, Natàlia, Irene, Carme, que passeu una bona setmana. Igualment. A tots. Bona setmana. Adéu. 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 Adéu.